Xàfec. El Xàfec és una revista, no és una revista de còmic en realitat, perquè junta moltes tècniques, podríem dir, no? Moltes disciplines. La gràcia d'aquesta revista, a part de que els bufacanyes col·laborem cada publicació, és que també té un format especial, no? Cada número té el seu format, com bé podeu veure per aquí. Aquesta té un forat aquí, que es pot veure a través d'ella, un cordill, i avui presenteu aquest nou xàfec. Expliqueu-nos una mica quin és el concepte del nou xàfec. Començo explicant una miqueta el projecte global, si us sembla bé. Sí. Perquè nosaltres som un col·lectiu, som una associació que venim de Girona. De fet, allà a Girona el món del còmic i de l'autoedició en general, ja en general ja és precària, però allà a Girona diguem que ens coneixem tots. I bé, la idea va ser trobar un lloc on poder-nos reunir tots i poder publicar els nostres treballs. Independentment de si fem còmic, il·lustració, perquè aquí de fet hi ha poesia, hi ha literatura, hi ha una miqueta de tot. Vull dir, no ens tanquem pas a una disciplina concreta, perquè per sort coneixem molts autors que tenen coses molt xules a dir. Llavors el xàfec serveix com a plataforma de tots ells, no? I llavors la idea era aquesta, no? Fer una publicació, però no limitar-nos a fer una grapa, no? Sinó que cada número tingués una peculiaritat, més enllà de fer el típic format de grapa. I això en Cesc ho explicarà. Una mica reprenent el fil. Se'm sent o no? Sí? Una mica reprenent el que ara comentava en Víctor sobre aquest darrer número. Cada número va sobre una temàtica, això ja ho deia l'Àlex. Aquest és sobre comunicació, d'acord? Llavors aquí sempre busquem una mica donar la volta, que el format també acompanyi tot el concepte que hi ha dintre, no? Llavors aquí que abans heu aixecat, hi ha un forat perquè era el buit, aquí hi ha que eren els mecanismes, que hi ha el pantón, un altre que és una carpeta que quan s'obre es crea el caos, va del caos aquell justament, es desembolica i volen les pàgines, i en aquest justament la portada és d'en Francesc, que ha fet aquí aquesta portada amb aquestes neurones, i va sobre la comunicació. Llavors aquí vam mirar un format que ens remetés una mica a la comunicació, però d'aquella manera una mica que ja no es porta gaire, no?, amb el tema de les cartes. I llavors, aquí us explicaré. Sou uns romàntics, Som uns romàntics. Totalment. Sí, jo és agrair perquè és una oportunitat, el xàfec, o sigui, a mi m'ha ajudat molt a poder publicar el meu primer còmic. He pogut tenir l'oportunitat de fer la portada i també el primer còmic a dins. I jo havia fet llibres, soc més d'escriptura, d'autopublicació també, però amb text, i he pogut tenir l'oportunitat de fer aquest sobre la comunicació i he escollit les neurones, perquè crec que les neurones és com la unitat mínima necessària perquè puguis devenir la comunicació, i ens ensenyen que una neurona sola no pot fer massa res, que necessita una xarxa neuronal per poder comunicar, no? Necessitem fer xarxa per poder comunicar-nos. Després aquesta era una mica la idea que volia plasmar a la portada aquest cop. El format aquest també, com si fos una carta, no, dèiem, i també heu inclòs, en aquestes ja estan encetats, diguéssim, però aquest es pot veure que té aquest, com se li diu? Un segell. Una lacra, sí senyor. Una alacra. Que està fet amb cera. No, això és una altra cosa. Sí, tenim la parada allà i anem lacrant un a un, tenim la lacra i anem lacrant un a un amb el tampó i els anem fent manualment, artesanalment, anar-los tancant. Que és també la gràcia una mica de la revista, no? Que és com un artefacte físic, no? Això dèiem que tenen paradeta, per si li voleu fer una ullada ara. És això, dèiem, teniu còmics, teniu el teu còmic, nosaltres amb Bufacanyes també participem fent una ressenya d'algun còmic també, alguna recomanació d'alguna lectura que ens hagi agradat també entorn a la temàtica de cada número, en aquest cas sobre la comunicació, també parlem una mica comunicació de parella, hem fet nosaltres, però parella romàntica,
I quines altres disciplines trobem? Perquè hi ha també la il·lustració pura i dura i també algun relat, si no aquí m'equivoco. trobem narrativa una mica, de vegades hi ha contes curts, clar, cada número una mica va canviant segons la participació. És un projecte obert i llavors la gent que vol, doncs, fem una convocatòria oberta i la gent ens presenta els seus projectes, no?, una mica. Llavors nosaltres hi posem les condicions, sobre temàtica, format i tot això. I trobem fotografia, per exemple, hi trobem això, narrativa, hi trobem còmic, il·lustració, i llavors una mica un espai com una mica aquesta plataforma per donar lloc i visibilitat a la creativitat, diguem-ne, d'alguna manera, no? Llavors nosaltres tots els continguts que tenim aquí no els podrem trobar mai a les xarxes, sempre hi haurà potser un tall, però no podràs llegir mai tot el contingut de cap fanzine a través de les xarxes, perquè era una de l'aposta que nosaltres fèiem, venim del món gràfic. Llavors ens interessava això, no?, de valorar una mica tot allò gràfic i que ens ha permès també això de crear xarxa, no?, que fer aquesta plataforma i crear xarxa. Ens hem trobat amb els bufacans, hem trobat amb molta gent, en realitat, que ja ha col·laborat i que al final, doncs, això, no?, acabes creant aquesta mica de comunitat i et vas coneguent a la gent, no? De vegades són feines una mica solitàries, fer còmics, escriure i tal. Llavors és una manera també, doncs, de vehicular totes aquestes inquietuds i de posar en contacte amb molta gent molt diversa i molt diferent, no? També treballeu com a associació, també s'ha de dir que, o que jo sàpiga, la majoria de feines són voluntàries. Totes, absolutament sense ànim de lucre. Aquí no cobra ningú. Aquí tothom perd diners, oi? Exacte. Això és la gràcia també de la comunitat aquesta. Per tant, encara més us animem a que compreu algun exemplar de la revista. Allà tenim la parada just a l'entrada de la fira. Si hi ha algun artista també per aquí entre el públic que estigui interessat en publicar les seves obres, també teniu algun criteri específic per escollir les feines? També entenc que tampoc es pot publicar tot el que us arriba perquè esteu limitats amb pàgines. A veure, tampoc rebem una allau de treballs, per tant, en principi, aquest problema no sol ser-hi. Sí que a vegades hem deixat algun treball fora perquè, bueno, no complia les 4 coses que demanem, que de fet són molt bàsiques. El principal és respectar el tema que es tracti aquell dia, en aquell número, això és molt important i de fet és el que dona unitat a cada número. S'ha de dir que la temàtica també es pot interpretar de moltes maneres, no? En aquest cas, per exemple, la comunicació hi ha moltes maneres. Aquí hi ha les cèl·lules, però també hi ha les parelles, hi ha moltes maneres. De fet, amb el que deia en Cesc, la comunicació, i creiem molt amb la comunicació en paper, no? De sortir del món digital que ens envolta avui en dia i poder anar amb el paper. Per això li hem posat en el títol, a part de la comunicació, un fanzine fora de cobertura, perquè realment el pots llegir, hi hagi cobertura, no depens del món digital per poder gaudir del fanzine. Quan va marxar la llum, tots els que teníem llibres vam aprofitar per baixar la pila de lectura. I després també porta uns segells que han fet diferents artistes també, creadors, que hi ha el segell, el matasegell, i també el podeu dedicar a qui vulgueu i es pot enviar per correu postal com si fos un sobre, no? I és per reivindicar... Sí, el que dèiem, uns romàntics total. Del suport físic, que això també crec que és un dels grans... de les grans virtuts del còmic, no? Que és un suport físic, que és un objecte que tens a la mà i és una lectura que pots tenir, no? I guardar a la lleixa per quan vulguis tornar a llegir. El Xafa, que és una de les propostes interessants que tenim avui a la Diada del Còmic en Català, us recomanem fer una volta perquè hi ha propostes superinteressants. Tenim tallers, tenim una exposició molt xula també d'en Jan, que és l'autor de Super López. No sé si voleu afegir alguna cosa més, a part que esteu a la vostra parada tot el dia. Bueno, agrair-vos que ens hagueu convidat, que ser aquí dalt, de poder compartir aquest projecte amb tots vosaltres. Vull dir que com bé dèieu, això també forma part de la comunitat i d'això es tracta, de poder ajudar-nos entre tots. Ja m'estan acomiadant, Ara a les 12 comença aquí un taller molt xulo per tots els nens que es vulguin apuntar i seguim amb la Diada del Còmic en Català. Moltes gràcies.
conscienciar les inconsciències.